No a les reformes, educació del pueblo per a los pueblos. Així s'iniciava la campanya que duria la vaga d'estudiants de l'11 d'octubre del 2012. Una vaga d'educació amb un gran seguiment. 11x12 recollia diverses lluites internacionalistes arreu de l'estat espanyol culminant amb manifestacions, després d'ocupacions de les universitats i diverses xerrades que mostraven el gran rebuig de les retallades del govern de Mariano Rajoy sota el control del Banc Central Europeu amb Wert com a principal lacai. Als Països Catalans el seguiment fou desigual als diversos instituts de secundària, formació professional i universitats. Arreu de l'Estat també va haver-hi moltes convocatòries de vaga, com ara el País Basc, on hi havia fins a 22 convocatòries. A Barcelona es va convocar la manifestació a plaça Universitat a les 12 del migdia i que caminava pel centre de la ciutat malgrat la intensa pluja. La marxa realitza accions davant la Borsa de Barcelona, la delegació de la Unió Europea i a la seu de CiU. Abans, el dia 10, es van fer tancades a diverses universitats per preparar la jornada de vaga. Al matí del dia 11 es van fer talls de carreteres i va haver-hi un fort desplegament policial. D'altra banda, Mataró es va concentrar un nombrós grup d'estudiants davant de l'Ajuntament per iniciar una manifestació. La situació econòmica de les universitats, per culpa de la manca d'inversió pública, no és una novetat dels darrers anys. L'Estat espanyol inverteix en educació la meitat de França o Alemanya aproximadament. A més, la privatització pel procés de Bolonya, tot i les reivindicacions en contra, han dut les universitats a la situació actual. Actualment, les universitats segueixen un model que busca la desigualtat, ja que redueixen les beques generals, s'eliminen les beques Erasmus, s'augmenten les taxes. També es busca el finançament del sector privat, que delimita l'oferta pública. Això porta que les universitats tinguin una gestió menys transparent. A més, s'està elaborant una reforma en la que es pretén minimitzar la participació de la comunitat universitària a favor d'un sistema jeràrquic dominat en part per representants del poder empresarial. Les retallades estan precaritzant les condicions de treball tant del personal docent, investigador, com el d'administració i serveis. A més, es reivindica el dret de l'ús ple de la llengua pròpia, és a dir, del català, en l'educació superior. Un sector dels estudiants va establir que l'única alternativa per evitar la privatització de la universitat, l'homogeneïtzació i la reestructuració negativa d'aquesta, la sobresaturació de les aules i el descens de professorat, és construir escoles públiques, laiques, populars, antipatriarcals i dignes que compleixin amb totes les necessitats lingüístiques i culturals de cada nació. Thank you.